Quasi curt. A Barcelona hi ha més pisos buits de grans tenidors que famílies desnonades en un any. Per tant, en aquest context, ens sembla inacceptable que es vulgui criminalitzar l'ocupació. El problema, ho dèiem abans, el problema no és l'ocupació, sinó que en aquesta ciutat el problema és l'especulació.